Bon dia, nenes i nens, nois i noies, mares i pares. Permeteu-nos que per uns instants entrem a casa vostra per fer-vos arribar una salutació especial. Demà serà el dia de Sant Josep i l'haurem de viure de manera diferent, però no dubteu que aviat el podrem celebrar. Tot anirà bé. Una forta abraçada virtual. Tot anirà bé. Tot anirà bé. Tot anirà bé. Estigueu tranquils. Aviat ens veurem. Tot anirà bé. Tot anirà bé, conillets. Papis, guanyarem aquesta lluita. Us estimo, conillets. Fins aviat. Molts ànims. Everything is gonna be alright. Tot anirà bé. Tot anirà bé. Tot anirà bé, ens en sortirem. Ànims! Tot anirà bé. Hola a tots i a totes. Ben segur que tot anirà molt bé. Per omplir el temps us animo a fer diferents coses. Fins aviat i una abraçada molt forta. A totes i a tots, tot anirà bé. Hola, sé que és una situació difícil, però segur que la superaré. Una forta abraçada per tots, que tot anirà bé. Tot anirà bé. Tot anirà bé. Tot sortirà bé, oi que sí? Sí. Hola, tortugues! Com estem? Jo us trobo molt a faltar. Tinc moltes ganes de veure'ls i fer-vos petons i abraçades. Es faré quan tornem, Papis, molta paciència. S'ha de ser positiu i que tot anirà bé. Un petó molt fort. Hey guys, keep your chin up. Everything is gonna be alright. Tot anirà bé. Us envio molts petons i una forta abraçada des de casa i ens veiem molt aviat. Tot anirà bé. Tot anirà bé. Hola famílies, tot anirà bé. Tot anirà bé, conillets. Us trobo molt a faltar. Sou molt especials per mi. I papis, gaudiu tot el que pugueu amb els vostres fills aquests dies. Tot anirà bé. Nois i noies, que ara estareu 2 setmanes sense fer educació física. Haureu de fer exercici a casa, sense trencar res, I tranquils, perquè segur que tot sortirà bé. Ànims i molta força! Hello everyone, everything will be okay. Ens veiem aviat! En una bona lectura, tot anirà bé. Per totes les famílies de Sant Josep, molts ànims i molta força. I a vosaltres, nens i nenes de P5, us estimo molt i us trobo molt a faltar. Tot anirà bé. Tot anirà bé. Tot anirà bé. Hola famílies, tots junts ho aconseguirem. Tot anirà bé. Molts ànims, molta esperança, molta força i aviat ens tornem a veure. Ànims! Petits, petites, grans, famílies, tot anirà bé. Tot anirà bé. Tot anirà bé. Un petó molt gran per tota la família del Sant Josep i en especial pels nens i nenes de P4. Mua! Hola, família d'en Sant Josep. Tot anirà bé. Us envio una abraçada ben forta, que us arribi al cor.